Ara, moltes gràcies per convidar-nos a ser avui aquí. Us farem una repassada ràpida d'algunes dades i d'algunes conclusions i propostes que fem des de Plataforma per la Llengua referint-se a aquestes dades. Per començar, hem de dir que el marc legal al respecte de les universitats a Catalunya tampoc no és tan dolent. Vull dir que en realitat no és tan desfavorable com pot ser-ho en altres àmbits. En canvi, no hi ha hagut una voluntat de fer-lo complir. Per tant, hi ha tota una sèrie de normes que hi són, que són, poden ser favorables al català, però que no s'han aplicat. Us posem, per exemple, doncs, la mateixa Llei de Política Lingüística en el seu article 22 o la Llei d'Universitats de Catalunya en el seu article 6, que reforcen el caràcter d'oficialitat del català, que recorden que el català té un estatus de llengua pròpia i, per tant, de llengua normal, d'ús normal, tal com diu la Llei d'Universitats, a les universitats catalanes, i a més combina les administracions a posar mesures per fomentar el coneixement i l'ús del català. Tenim també la Llei Orgànica del Sistema Universitari, que gràcies a algunes esmenes doncs, que vam fer des de Plataforma per la Llengua, reforça també la defensa de les llengües cooficials i una qüestió molt important és que diu que s'hi ha de posar finançament justament per fomentar aquestes llengües cooficials. Tenim també el decret sobre l'acreditació del coneixement lingüístic del professorat, el decret 128/2010, que esmenta doncs, el nivell que ha de tenir el professorat de llengua catalana, però que ha trigat 12 anys a ser aplicat. De fet, aquesta normativa ja hi era a la llei de 2003, la llei orgànica de 2003, per tant, podem dir que aquesta normativa que exigia el seu pel professorat és vigent fa més de 20 anys i s'està començant a aplicar tot just ara. I després tenim el Pla d'Enfortiment de la Llengua Catalana, que es va publicar el 2022, que diu que hi ha un 73% de català en els graus de les universitats catalanes i un 37% en màsters. Però aquest percentatge, ara com veureu, nosaltres tenim dades que ens obliguen a matisar-lo, com veureu després. Pel que fa als drets lingüístics de l'alumnat, tenim que la LOSU, en l'article 33, diu que els alumnes tenen dret a conèixer els plans docents de les assignatures en les quals prevegin matricular-se i a ser informats a la llengua d'impartició. I això hi ha moltes universitats que ho incompleixen, especialment les universitats privades, on no s'anuncia degudament aquesta llengua, però també passen les universitats públiques. Per garantir tots aquests drets lingüístics, com fa un moment deia el professor Castelló, per garantir un dret hi ha d'haver un deure. I, per tant, aquí nosaltres pensem que seria una qüestió molt positiva millorar l'estabilitat de les plantilles de manera que els professors puguin acreditar aquest coneixement de llengua catalana. Perquè l'única manera de garantir la protecció dels drets lingüístics de l'alumnat és que el professorat conegui la llengua. Si passem a la diapositiva següent, això es basa en uns informes que hem elaborat des de la Plataforma per la Llengua per a aquestes quatre universitats, Universitat de Barcelona, Universitat Autònoma, la UPC i la UPF. Aquests informes no són públics, però els tenim aquí, nosaltres els hem lliurat a cada universitat el seu, però si algú de vosaltres hi estigués interessat, us els podem facilitar també. En aquest gràfic veieu, per exemple, pel que fa als graus. Veieu, per exemple, posem per cas la UB, la columna verda indica el que s'ha anunciat al PELC. No? És a dir, la UB ha dit que en un 80% en els graus hi ha un ús del català d'un 80%. Però després la realitat ens trobem que en l'anàlisi dels programes, i només en l'anàlisi dels programes, vull dir que no hem anat aula per aula, veiem que el percentatge d'assignatures on hi ha una presència del català, és a dir, que s'anuncien en català i castellà, per exemple, baixa gairebé el 70% i que les assignatures que s'imparteixen realment en català baixa fins al 60%. I això és només sobre el paper, vull dir, no ho hem anat a comprovar a les aules encara, sinó amb l'anàlisi dels programes. I aquests percentatges doncs, veieu que a la UAB encara baixa més, a la UPC encara baixa més i a la UPF encara baixa més. Això ens planteja una altra qüestió, que és la de la fiabilitat de les dades. O sigui, ara estem treballant per comprovar-ho, no? Perquè les dades no ens concorden amb el nombre de queixes. És a dir, si realment el percentatge d'utilització del català és tan alt, com és que tenim tantes queixes referents a aquest tema? Com que això no ens quadra, doncs, evidentment, continuarem estudiant-ho i fent comprovacions per veure doncs, quina és la realitat. Però ens preocupa molt aquesta manca de fiabilitat de les dades. En el gràfic següent
veieu la mateixa estructura però pel que fa als màsters. És a dir, fixeu-vos, per exemple, que la UAB anuncia que té un 60%, gairebé un 60% dels màsters en català, quan la realitat és que la columna de que diu en català, si veieu, gairebé no es veu, perquè n'hi ha 4 de màsters en català i aproximadament un 20% que utilitzen català i altres llengües. I a l'UPF, com podeu veure, doncs no n'hi ha cap. Aquesta qüestió de la fiabilitat de les dades s'agreuja molt més en el cas dels màsters. Si passem a l'apartat de les queixes, nosaltres podem dir que des de 2020 hem donat resposta a 420 queixes en l'àmbit universitari arreu dels Països Catalans. Però us destaquem dos casos principalment en què rebem aquestes queixes. Un és per la manca d'oferta. Us posem aquí un cas. Això són exemples de queixes autèntiques que hem rebut. Soc estudiant de tercer grau de dret i fem molt poques assignatures en català. De les 9 que hem fet aquest curs, només 2 eren en català i una d'elles era optativa, que aquesta és una altra qüestió també. Quin tipus d'assignatures es fan en català? Com també parlaven abans els doctors Calafat i Castelló, no és només el percentatge d'ús que se'n fan, sinó en què es fa aquest ús. No? És importantíssim per una llengua, per la llengua que sigui, que es faci, per exemple, recerca en aquella llengua. Per tant, necessitem que hi hagi recerca en català i això, doncs, com veiem, com més s'apuja, diguem, el grau dels estudis, més difícil és de trobar. Un altre àmbit en què hem tingut una gran quantitat de queixes és amb l'incompliment de la llengua docent. I aquí tenim un cas molt flagrant, no? Una persona que diu: visc a Suïssa, soc guia professional, he vingut especialment a Barcelona per fer aquest curs amb l'objectiu de practicar i de millorar el català en un context professional, però vaig rebre un correu electrònic que deia: el curso se va llevar a cabo en castellano por la participación de estudiantes internacionales. O sigui, una persona que vol venir a Barcelona justament a estudiar català es troba que el fan en castellà perquè hi ha estudiantes internacionals i no té aquesta oportunitat de practicar-lo. Quan se li havia anunciat, a més, d'entrada, o sigui, abans de matricular-se ell, va llegir que la llengua docent seria el català i a última hora canvien la llengua. Per tant, aquest incompliment és greu perquè això no respecta el dret de tria dels alumnes. I després n'hi ha altres tipus de discriminacions de tota mena, no? Doncs això, gent que intenta fer un examen en català o demana de rebre uns apunts en català i no se li facilita a última hora o li canvien la llengua, etcètera, etcètera. Discriminacions de tota mena que hem nosaltres, algunes les hem anat fent públiques a Twitter i d'altres doncs, les anem comptabilitzant i les anem fent saber també a les universitats respectives. Com a conclusions generals, podríem dir que nosaltres pensem que cal anunciar d'una forma més acurada els plans docents i l'idioma de docència abans de la matrícula de l'estudiant, però és que a més després ens hem d'assegurar que aquesta tria lingüística es compleix, perquè si no estem vulnerant els drets dels alumnes. Cal augmentar també els percentatges de docència en català en graus, fins a assolir com a mínim un 80%, que considerem que és el mínim. Si mirem altres universitats de països com Dinamarca o Eslovènia, que tenen llengües que tenen un nombre de parlants igual o inferior al català, veiem que en els graus l'oferta en danès o l'oferta en eslové és molt més alta i després, evidentment, respectant, com deien també els doctors, aquest equilibri entre el mantenir la llengua pròpia i la internacionalització de les universitats, que no neguem en cap moment, però sí que s'ha de poder arribar a aquest equilibri. I, evidentment, cal augmentar urgentment l'oferta de català als màsters, especialment en el creixement aquest últim en 5 anys del nombre d'estudiants de màster, que evidentment ha estat important i que moltes vegades el que fa és allò que dèiem abans, no? que l'especialització en llengua catalana no es pugui desenvolupar i això és una oportunitat que minva les possibilitats que el català sigui una llengua que es pugui utilitzar en tots els àmbits, també en els àmbits científics. Moltes gràcies.